Focs de Vellut és una obra de Manuel Molins de l'any 1974 i que pertany a un cicle dedicat a la història del País Valencià, de la nostra pròpia història, que ell anomena De l'altra memòria. Aleshores, en aquesta obra el que representa uns fets que dels velluters i de les filadores, que era una indústria molt important en el País Valencià i també per a la ciutat de València. Evoca tres moments, tres períodes històrics en els que van haver alguna mena de revolta per part dels mestres seders o per part dels treballadors, explotats sempre per una classe superior, una classe burgesa, una classe rica que l'explotava i sense cap sentiment, sense cap pietat. És un espoli constant el que es fa en esta classe popular i això és un poc el que vol donar a conèixer Manuel Molins en esta obra que transcorre tota en el Saló de la Fama que s'acaba d'inaugurar a mitjans del segle XVIII. Ara recorrerem totes les fàbriques i buscarem el suport de les altres companyes. Segur que ens uniran perquè estan en les mateixes condicions o pitjors que nosaltres. En realitat és que se desconeix prou la dramatúrgia valenciana del segle XX. Nosaltres en el projecte amb el Tres per damunt el que volíem era això precisament, donar a conèixer la dramatúrgia que s'està perdent i que era una llàstima que tots aquests autors ja estiguen tan desconeguts. Són tots els autors que hem triat eren autors coneguts de l'època que estrenaven amb normalitat en els teatres valencians però que ara han desaparegut de la cartellera. Autors que d'alguns jo penso que tenen obres encara molt interessants i que es podrien reposar d'alguna manera en una certa normalitat i en els teatres valencians, però això no passa. Aleshores, per donar a conèixer això, vam fer este cicle amb el Tres per damunt i vam començar amb uns autors que normalment, això és possible que siga el meu gust com a director de trobar una temàtica, de triar obres amb una temàtica social d'estos actors, però també aquesta temàtica està un poc en els autors mateixa d'esta època del segle XX, de principis del segle XX fins ara. Són moments conflictius en el que també d'alguna manera els autors reflexen la manera de viure de la gent pobra, dels treballadors, sobretot en una primera època dels treballadors del camp, després també dels treballadors de la fàbrica o la manera de viure quan ja arribem a aquesta època un poc preguerra civil, en el que sí que també es veu la vida de la ciutat. Salut, instrucció i república.